L'entorn geogràfic i geològic. El municipi de l'Estany forma part de la comarca natural del Moianès i se situa en un altiplà que oscil·la entre els 600 i els 900 metres d'alçada sobre el nivell del mar. El relleu del terme de l'Estany correspon a una sèrie de replecs, falles i encavalcaments geològics formats fa més de 25 milions d'anys. Es tracta d'una conca natural envoltada de carenes, serrats, turons i colls, fet que provoca que l'aigua s'acumuli fàcilment al fons d'una depressió sense sortida. L'acumulació d'aigua va comportar la formació d'un estany ara fa uns 11.500 anys. Malgrat que avui és dessecat, va donar nom al municipi. Inicialment, l'estany fou una petita cubeta encaixada a 25 metres de fondària, que evolucionà amb successius episodis d'inundació alternats amb episodis de sequera. La concentració de sediments i vegetals en el vas de l'estany provocà que la profunditat fou cada cop menor, però la seva extensió més gran. Les primeres referències documentals de l'existència d'un llac a l'estany són de l'any 1080, quan es va fundar el priorat de Santa Maria de l'Estany. En aquest moment, l'estany encara acull les aigües de la seva conca. Entre els segles XIV-XV ja es coneix la voluntat de dessecar l'estany, amb la intenció d'evitar que l'aigua estancada fes proliferar insectes que escampessin epidèmies, millorar la salubritat de la zona i aconseguir fèrtils terres de conreus a peu pla. La conservació de la creu de terme gòtica, atribuïda al segle XIV i existent amb tota certesa l'any 1461, situada en el traçat de l'antic camí que comunicava el nucli del monestir amb Moià, travessant gairebé pel mig l'antic àmbit ocupat per l'estany, donaria a entendre que en aquest moment ja s'havia iniciat el procés de dessecació de l'estany impulsat pels monjos.